Amb l'objectiu de recuperar els valors del club, l'Unió Astorga ha dut a terme canvis dins l'entitat. D'aquesta manera es vol tornar a posar el club al llistó d'ara fa uns anys, on fins a 18 equips lluïen la camiseta blau-negra. Una de les activitats que l'entitat vol reprendre és la d'organitzar tornejos, donat que feia 3 anys que no se'n feia cap a l'Astorga. En aquest primer campionat hi han participat equips vinguts d'arreu del Camp de Tarragona, des de categories de prebenjamí fins a infantils. Una activitat molt positiva per involucrar els nens amb el club. Y lo que queremos aportar en el club es ponerlo en el nivel y el listón donde estaba antiguamente, que era el segundo club más importante de Reus. Después de Santa Creus estábamos nosotros a nivel de niños, de la escuela de niños. I ahí lo queremos poner. Actualment l'Astorga té més de 130 jugadors en 9 equips. L'amateur competeix a quarta catalana i es troba en bona classificació, mentre que cadets i alevins participen a primera catalana. Entre els projectes que la nova junta s'ha marcat hi ha la creació d'un equip femení i també un de debutants, els més petitons de tots, així com un projecte social per involucrar nois i noies en síndrome de Down amb el futbol. La nova junta no queremos darle prioridad tanto a los resultados. Queremos involucrarnos más en la escuela. Los niños tienen que venir a aprender y a pasárselo bien. Nosotros en la mentalidad tenemos que los niños vengan a disfrutar y a pasárselo bien y que los padres estén contentos. Sí que te gusta ganar, claro, a todo el mundo le gusta ganar, pero esa no es nuestra prioridad. Nuestra prioridad es que salgan buenos niños de aquí. Per altra banda, el club veu molt positivament acollir altres equips de la ciutat a les seves instal·lacions. És l'exemple d'algunes alineacions del Reus Deportiu o també del Mas Iglesias, que a partir del proper mes de gener s'entrenaran al camp de l'Astorga.